La comarca del Camp del Túria ha viscut aquest cap de setmana la trobada 2018 pel valencià. Els carrers de Vetera s'han omplit de veïns i veïnes que demanen poder viure plenament en valencià. Perquè és la nostra llengua, vull dir, és una llengua que ha estat perseguida, els nostres iaios ho parlaven i moltes de les generacions posteriors no l'han parlat, s'han anat perdent les famílies. Els 4 iaios meus parlaven valencià i tota una generació dels meus cosins l'únic que parla valencià sóc jo. Més de 40 tallers, entitats de tots els àmbits i autoritats de la comarca han donat suport a aquesta trobada. A veure, primer és que sóc professora, per tant, me toca prou de propet, però la veritat que és una satisfacció tota la setmana que portem d'activitats, perquè segurament la gent pugui arribar a pensar que es tracta d'avui, el dia de la trobada, però no. Portem des del divendres passat activitats, reactivitats tots els dies i la veritat que estem molt satisfets, com he dit abans, sobretot per la col·laboració de moltes entitats de la localitat en aquesta programació al llarg de la setmana. Així sona la gran festa del valencià per totes les comarques del nostre territori. Escoles del Camp del Túria han fet pinya per a reivindicar l'ensenyament en valencià. Des d'Escola Valenciana reivindiquen el treball cada dia dels mestres que formen a xiquets i xiquetes. Nosaltres estem molt contents de totes les trobades perquè totes les trobades han estat molt encertades i a més, tota la gent ha participat un muntó i em referís no sols el dia de la trobada, sinó tot l'any, tota la gent que ha participat per a poder organitzar tant els ajuntaments com les associacions, com les escoles, doncs han donat tot el que tenen dins d'ells per a poder organitzar aquest dia, que és el dia de la trobada. Aleshores, veiem que la gent està contenta de fer la trobada i a més participa, i això és molt important. Des de la coordinadora pel valencià al Camp del Túria valoren positivament una jornada lúdica on el valencià ha sigut el principal protagonista. Bé, el que resulta curiós és que hem de reconèixer que les institucions públiques estan apostant pel valencià quan hauria de ser la norma, no l'excepció. Fa uns anys, fins fa 3 anys, la presència de la Conselleria de la Generalitat Valenciana o de la Diputació no era una cosa malauradament habitual i ara ho és. Estem parlant de que el mateix Estatut d'Autonomia parla de la protecció del nostre idioma, la llei d'ús d'ensenyament. Per tant, el que és curiós és que una cosa que hauria de ser normal siga considerada per alguns com que ara s'està donant una volta a la truita, que s'està invertint molt en recursos, en el valencià, que això va en contra del castellà, i no, és evident que partim d'una situació molt diferent entre els dos idiomes oficials. Els dos, naturalment, s'han de conèixer en el nostre territori, però el que no podem consentir és que el valencià siga sempre una llengua minoritzada i aquest treball que han fet moltes entitats, entre les quals, naturalment, Escola Valenciana, cal que les administracions públiques estiguen també al costat. A punt de concloure les trobades 2018, més de 200.000 persones han participat enguany per a reivindicar un tracte digne per a la nostra llengua.